Ramon Sant Benet ha acollit durant tot el cap de setmana els sabors de la terra, una nova proposta que renova el tradicional mercat de Tots Sants que celebrava fins ara. Aquesta nova proposta ha arribat a Sant Benet amb moltes novetats. Hi ha diverses novetats. Algunes d'elles són que hem incorporat activitats també per adults, amb tallers de cuina a la Fundació Lícia, en tenim un de noves tendències alimentàries amb productes de la tardor. També hem incorporat un espai de tast on es poden degustar vins del Bages, oli, cerveses, tot producte d'aquí la comarca. I a més també hem creat un espai de tallers artesans per la mainada. I avui clouem el primer dia de mercat amb un concert molt especial, que és un concert del Pont d'Arcalís. Els Sabors de la Terra ha tancat la primera edició amb bones sensacions. Durant el cap de setmana, una forta afluència de públic es va passejar per la cinquantena de parades instal·lades a la plaça de Mont-Sant Benet, gaudint dels productes artesans i gastronòmics i també dels tallers específics programats a les parades. El mercat actualment té una cinquantena de parades de productors artesans, tant d'alimentació com també de productes manufacturats, des de roba feta a mà, llanes, jocs de fusta, tot aquest tipus de materials. Les activitats familiars van permetre a grans i xics compartir bones estones entre fogons amb els tallers de dolços de tardor a la Fundació Alícia i els tallers de cuina pels menuts que van poder fer massa de pa o decorar la seva pròpia galeta, entre d'altres. Però a banda de les activitats culinàries també n'hi havia moltes altres, com passejades amb poni o els tallers al campament artesà Crea Tardor, on van poder construir una cabana o realitzar un taller d'instruments musicals amb materials naturals. La música també va ser present als Sabors de la Terra, amb el grup de folk El Pont d'Arcalís, que va fer ballar a petits i grans a la fàbrica.